Si ens ubiquem al centre de la ciutat de Barcelona, al districte de Ciutat Vella, hi trobem el barri del Raval, un barri ple d'història. La història del Raval, o del barri xino, o del districte 5è, és la història de les persones que han viscut, conviscut o travessat aquest barri, constructores de les nombroses representacions culturals que s'hi han produït fins al dia d'avui i protagonistes de les dinàmiques que s'hi generen, les quals configuren les característiques socials, culturals, polítiques i econòmiques del territori. Si et preguntéssim ara mateix què defineix el barri del Raval, i preguntéssim el mateix a cadascuna de les persones que habiten al barri, les respostes serien múltiples i variades. Així doncs, podríem dir que es tracta d'un mateix espai entès de diferents maneres, tantes com persones, cadascuna amb la seva pròpia identitat, però compartint un mateix sentiment de pertinença al territori. Si ens hi endinsem i ens hi fixem d'una manera més propera, veurem que aquestes persones diverses que coexisteixen i comparteixen aquest mateix espai són infants, joves, adults i persones grans, homes, dones, de diferents orígens culturals, de diferents comunitats religioses, amb diferents ocupacions, habilitats, en definitiva, els protagonistes d'aquesta història. Aquesta ciutadania s'agrupa en espais de relació diversos, com les associacions de veïns o de comerciants, grups de cants corals, de teatre, de dansa, grups de reivindicació de la cultura, grups esportius, comunitats religioses, AMPAs a les escoles, agrupacions, en definitiva, que tenen un sentit identitari, reivindicatiu o d'expressió cultural. Només cal una primera passejada pel barri per adonar-nos-en de la quantitat de recursos tècnics que existeixen i que intenten donar resposta a les necessitats de les persones. No oblidem que aquest és un barri amb un nivell de densitat elevat, 48.800 habitants ubicats en una superfície de poc més d'1 quilòmetre quadrat. Ens referim a les entitats, serveis, empreses, tant de caràcter públic com privat i ubicades en diferents àmbits, el social, l'educatiu, el cultural, el sanitari o el laboral. Un aspecte a destacar del barri del Raval és la seva quantitat i diversitat de recursos, que actuen moltes vegades de manera transversal i posant en pràctica un treball en xarxa. I no hem d'oblidar que en aquest entramat de persones i recursos en moviment, les institucions i administracions també hi estan implicades, impulsant i recolzant processos de treball amb la voluntat de repercutir en una millora del barri en la seva globalitat. Us heu preguntat mai què fa que les persones diverses que comparteixen en un mateix territori es relacionin de manera positiva, amb respecte i bona comunicació i, a més, es coneguin i aprenguin conjuntament? Quines accions existeixen al territori que resulten oportunitats per promoure la convivència intercultural en aquest entramat d'actius del territori? A nivell global, les festes, esdeveniments, celebracions i festivals del Raval són moments importants pel barri i suposen espais positius per compartir i promoure la convivència. A més, les trobades comunitàries o accions ciutadanes, que inclouen els tres protagonistes, la ciutadania, els recursos tècnics i l'administració, són espais per la reflexió i l'acció comunitària i validen els processos de treball. A partir del coneixement generat conjuntament, de la priorització i interessos dels i les que formem i conformem el Raval, es proposen i desenvolupen accions comunitàries, que generalment es relacionen amb una temàtica concreta, encara que totes tenen en comú generar relacions i enfortir les xarxes socials i comunitàries. Per exemple, les jornades de salut mental, en el marc de la Comissió de Salut, van sorgir de l'interès de generar un espai de relació horitzontal entre els professionals, les persones afectades per una malaltia mental, familiars i veïns i veïnes en general, per a, com a barri, fer propostes que puguin contribuir a la reducció de l'estigma en què viu aquest col·lectiu. Les jornades van durar 3 dies, on es van fer propostes d'accions comunitàries, algunes d'elles que s'estan portant a cap, finalitzant amb una activitat d'oci i esport inclusiu de la Rambla del Raval, convidant a participar a tot el barri. La iniciativa de les motxilles de salut és un projecte impulsat des dels casals infantils i centres oberts, les biblioteques i AMPAs en el marc del grup de treball de la xarxa de lectura del Raval per promoure tant la lectura com la salut en la infància. A partir de la promoció dels hàbits saludables, de la identificació de les emocions, de les relacions igualitàries entre gèneres i de la promoció de la fantasia i la creativitat, els més petits descobreixen històries que els apropen al gust per la lectura a la vegada que desenvolupen una tasca de promoció de la salut. Si bé el Raval no mostra un percentatge major de gent gran en comparació amb la resta de Barcelona, sí que presenta un major percentatge de gent gran que viu sola. Per aquest motiu, i per l'impacte que té això sobre la salut de la gent gran, es busca reduir l'aïllament d'aquest col·lectiu a través de l'enfortiment de les seves xarxes socials i del seu vincle amb el barri. D'aquí que, a través de professionals, voluntaris i voluntàries i equipaments culturals i hotels, s'organitzin sortides grupals, moltes d'elles en el marc de les festes del barri, altres vinculades a equipaments i hotels que formen part del grup de territori socialment responsable.
De mateixa manera, el Baixem al carrer busca reduir l'aïllament de la gent gran, en aquest cas de persones que no poden sortir de la llar per barreres arquitectòniques. Aquest programa ofereix sortides setmanals individuals que es vinculen als equipaments del barri o que se sumen a les sortides grupals, festes del barri o iniciatives interculturals i intergeneracionals. No us sorprengueu si trobeu els comerços plens d'infants a la recerca d'uns cromos que parlen amb imatges de la història del Raval. Es tracta d'una acció que es promou des de les escoles, l'àlbum de cromos del Raval, per fomentar un aprenentatge a partir dels recursos de l'entorn i que posa en relació, fonamentalment, l'alumnat amb els comerciants i amb les persones grans del barri, amb l'objectiu de treballar una part del currículum escolar a partir dels protagonistes mateixos de la història local. Per tal de reduir les barreres d'accés i donar a conèixer els recursos que té el barri per a la prevenció, diagnòstic i tractament de les infeccions de transmissió sexual, s'ha realitzat un mapa en diferents idiomes, així com s'ha ampliat el nombre de llocs del barri on es distribueixen preservatius. El mes de maig començarà l'Escola de Salut de la Gent Gran al Raval, amb una doble finalitat. D'una banda, generar un espai d'educació per a la salut amb temes específics per a la gent gran i, per l'altra, promoure un espai de relació entre ells. A partir de la cooperació entre els recursos i professionals del barri i de la solidaritat i voluntarietat dels veïns i veïnes del barri, es preveu engegar l'escola i la seva sostenibilitat. El projecte Apadrina el teu equipament proposa una metodologia de treball innovadora, mitjançant el treball conjunt entre els equipaments culturals i els centres educatius del Raval. El resultat és la creació de projectes singulars i adaptats al currículum acadèmic i a les característiques de l'alumnat, que tenen una durada de tot un curs escolar. El barri del Raval de Barcelona és un dels territoris de l'estat espanyol on s'implementa el projecte d'intervenció comunitària intercultural, l'ICI, impulsat per l'Obra Social La Caixa, l'objectiu del qual és promoure la convivència intercultural a partir de l'acció comunitària i de la implicació i participació dels diferents actors que es troben al territori, la ciutadania, els recursos tècnics i els administradors públics i privats. Al Raval, aquest projecte es desenvolupa per la Fundació Tot Raval, en col·laboració amb el districte de Ciutat Vella. El Raval comparteix amb la resta de territoris del projecte ICI una gran diversitat de la seva població, així com la voluntat de construir plegats una nova forma d'intervenir comunitàriament, que estableixi les bases per a una societat cohesionada i una bona convivència intercultural. Un procés d'intervenció comunitària com aquest requereix conèixer el barri i la seva gent, els seus actius i les seves fortaleses, les seves necessitats, així com promoure espais de relació entre els actors, tenint en compte sobretot la seva diversitat. Aquest espai de relació, a més de generar un coneixement col·lectiu construït entre tots els actors, generen sinergies i afavoreixen l'acció comunitària.